Bé, bon dia a tothom. Anem a començar. Bé. Farem una lectura relativament breu de lo que és l'article 18 del projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat. No sé si és projecte o és llei, segons sembla avui l'aprovaran, tot i que encara no ha començat teòricament la sessió, però començarà aviat. Bé, en principi és previsible que quedi exactament igual. No hi ha esmenes presentades sobre aquest punt, sobre aquest article. Si s'aprova el projecte, per tant, com a llei, s'aprovarà també amb el contingut que nosaltres veurem. D'altra banda, aquest contingut, pel que fa referència als increments pel 2018, és una aportació més o menys literal i fidedigna d'un acord que van tancar administració i sindicats i, per tant, d'alguna manera, el contingut substantiu d'aquest acord administració-sindicats en principi no ha variat i no pot variar. Per tant, es plasmarà a la llei. L'article 18 de la llei de pressupostos en general, en aquest cas del projecte del 2018, no només fa referència als increments anuals de les retribucions, com sabeu, sinó que té una sèrie de punts que estan íntimament connectats amb l'increment anual. És a dir, que encara que ho pugui semblar, l'increment anual no queda tancat amb l'acord d'increment anual, sinó que després hi ha tota una sèrie de clàusules que es presten a interpretacions variades, contradictòries, etc., que fan que el que en principi pot semblar que és l'increment clar i general de les retribucions quedi alterat segons la interpretació que cadascú faci de lo que és la resta d'apartats d'aquest article 18 de la llei. Jo em limitaré bàsicament a donar informació del projecte, si el teniu davant, si no podeu llegir els apartats, i després plantejaré algunes qüestions, algunes consideracions que no pretenc resoldre amb caràcter general, perquè, com dic, són interpretatives i com el que prime per damunt de tot és el principi d'inseguretat jurídica, per no perdre aquest principi d'inseguretat, doncs és qüestió de que les interpretacions quedin obertes. Pel que fa al contingut substantiu del projecte, el contingut substantiu i altres aspectes més formals, hi ha, d'una banda, el que és l'increment, podríem dir, general de les retribucions per l'any en curs, per l'any 2018, amb una sèrie de components que veurem. Després tracten un altre apartat, però també és increment retributiu o pot afectar l'increment retributiu, que és les aportacions a plans de pensions. I després hi ha una sèrie d'aspectes importants. Càlcul de la massa salarial, que també cola pel mig el que fa referència a les despeses d'acció social. Fixa la quantia de les retribucions bàsiques i també dels sou i triennis per les pagues extraordinàries de juny i de desembre. Permet una sèrie d'adequacions retributives, increments en definitiva, amb caràcter singular i excepcional, i fa referència a la inaplicació dels acords, convenis o pactes que contravinguin l'increment establert per aquest precepte. Bé, anem en primer lloc a veure aquests dos aspectes formals i després ja entrem ja en els substantius. Dels aspectes formals no varia, l'article 18 és el mateix, té el mateix contingut que el de l'any passat i l'anterior i l'anterior. Simplement, fer atenció, s'aplica a les entitats locals lògicament i en particular tinguem en compte el tema de les societats mercantils públiques i el tema de les fundacions. Entitats de dret privat que en alguns casos es qüestionen si els és aplicable o no aquest precepte de la llei de pressupostos generals de l'Estat, igual que es qüestiona si els és aplicable o no el tema que es parlava abans i fins a quin punt. Vull dir que quedi clar que sí que ho és, malgrat sobretot les societats mercantils mixtes, segons quin servei estiguin gestionant, això ho posen en qüestió que se'ls hi hagi d'aplicar. Però en qualsevol cas,
Si la participació en el capital social de l'entitat local directament o a través dels seus instrumentals és superior al 50%, l'article 18 és clar, precís, i per tant, prima, com dir després un altre precepte, sobre l'acordat en el seu conveni col·lectiu. Igualment passa amb les fundacions del sector públic. Aquí simplement el que es tracta és de delimitar quan són les fundacions del sector públic i quan no ho són. Bé, aquí s'aplica la Llei Catalana de Fundacions. Com que la Llei Catalana de Fundacions va modificar i no diu que és una fundació del sector públic català, resulta que no s'aplica la Llei de Fundacions Catalanes i, supletòriament, jo seria del parer d'aplicar la Llei Estatal de Fundacions, que d'alguna manera és la llei de règim jurídic del sector públic, i aplicar els criteris que allí s'utilitzen sobre la posició predominant i majoritària de l'entitat local, en aquest cas, i de les seus entitats, organismes, etc., en aquesta fundació. I la segona qüestió, també de tipus formal, és el tema competencial. D'una banda es diu que aquest precepte té caràcter bàsic, aplicable a totes les administracions públiques, i invoca dos títols competencials, el 149.1.13 i el 156.1 de la Constitució. Sens perjudici també de que el que fa referència a les aportacions a plans de pensions s'aplica allò disposat a l'article 29 de l'EBEP. Pel que fa a plans de pensions, l'article 29, pel que fa a referència bàsica és l'article corresponent, les complementàries, faltaria més. L'important és els títols competencials que s'invoca i després el lloc que això dona a la pràctica. És a dir, que el tema no és només allò de dir, doncs mira, ara l'Estat ha invocat aquests dos preceptes constitucionals per aprovar l'article 18 amb caràcter bàsic. No, això té la seva transcendència. Té la seva transcendència, és molt important a l'hora d'interpretar quin és el marge que tenen les comunitats autònomes i les entitats locals per interpretar i aplicar el que diu aquest article 18. I segons la posició de cadascú, doncs aquests títols competencials i altres doncs, es fan jugar d'una manera o es fan jugar d'una altra per arribar a resultats diferents. O sigui que amb això no hi entrarem, amb aquests títols, potser el millor el cito en algun moment, però en principi no hi entraré, vull dir, perquè no és l'objecte, diríem, de la jornada. Però no us penseu que no, jo crec que tenen molta importància. És a dir, i més en el procés que estem de creació de les normes en matèria de funció pública. A part d'aquest article 18, normes bàsiques sobre increments de retribucions i altres, hi ha també normes que són bàsiques, podríem dir, per remissió o per referència. Per exemple, sabem que la legislació de funció pública preveu que la quantia del complement de destinació és la fixada anualment a través de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, i això és una norma bàsica. Per tant, el precepte de la llei del projecte de Llei de Pressupostos de l'Estat que fixa la quantia del complement de destinació de cada nivell per als funcionaris de l'Administració General de l'Estat és una norma bàsica per remissió, indirectament, per tant. Entrem ja amb el primer punt, el que seria l'increment de les retribucions, si més no, l'increment amb caràcter general. La tècnica que va fer servir l'administració amb la negociació amb els representants sindicals, doncs al final van arribar al pacte de, primer, aplicar un increment general de caràcter fix, diuen ells, que és de l'1,5%, aplicar un increment variable en funció de la variació del PIB real de cada un dels exercicis pels quals se firma aquest acord. En el cas concret del 2018 és del 0,25, i després acorden destinar també un fons addicional per cobrir una sèrie de finalitats, fons addicional que per l'any 2018 s'estableix en un 0,2%. Però que el mateix acord d'administració sindicats preveu que a les administracions que tanquin amb superàvit, en comptes d'un 0,2,
es podrà destinar en qualsevol dels tres exercicis d'aplicació de l'acord fins a un 0,3. Per tant, vull dir, tanquem, això es pot tancar ja, és a dir, totes les administracions que tanqueu amb superàvit el 2000, que es va tancar amb superàvit el 2017, es podrà aplicar un fons addicional d'un 0,3%. D'acord? Bé, per tant, amb aquest increment de caràcter general, aquí cap una primera posició, una primera postura, una primera interpretació, que és la interpretació, diríem, estricta. Jo soc secretari interventor, soc interventor d'un ajuntament, el meu principi general, la meva guia de conducta és res més que el que sigui indispensable segons la llei, el que estigui clar. Per tant, el que està clar és 1,5 més 0,25 més 0,2 o 0,3, se sumen els percentatges, s'aplica sobre la massa salarial a 31, perdó, sobre la situació a 31 de desembre de 2017 i, per tant, el que doni allò, fem el capítol 1 i d'aquí no es mou, no es mou ningú, ni endavant ni endarrere. Bueno, és una opció. El que passa és que des del meu punt de vista és un flac interès, un flac servei a l'interès general, no només perquè lògicament condiciona moltes actuacions que pot voler dur a terme i que es poden considerar necessàries per part de cada entitat local, sinó des del punt de vista també perquè no és el que diu la llei, és a dir, no s'ajusta a la legalitat. La legalitat permet altres coses més enllà del que diu aquest article. Vull dir, en principi, la llei s'ha de llegir íntegrament i no ens podem limitar només a un dels apartats de l'article 18. Bé, com deia, això ve de l'acord administració-sindicats que en algun cas concret ens pot ajudar a interpretar el contingut de la llei. És a dir, que si tenim algun dubte, mirem l'acord administració-sindicats i a la millor ens el resol. El més probable és que no ens el resolgui. I si el mirem massa, pot ser que se'n generin altres dubtes encara. Però bé, de moment, algun d'ells sí que ho pot resoldre. Algun d'ells sí que es pot resoldre. Per exemple, la naturalesa del fons addicional, aquest del 0,25, bueno, pues, més o menys allí diu alguna cosa, diu unes finalitats que després es traslladen al projecte de llei de pressupostos, però n'hi ha d'altres que no. En qualsevol cas, aquest és un acord de caràcter plurianual, concretament de 3 anys. 3 anys no són 3 anys, són 4, però diu que són 3. S'anirà aplicant previsiblement a la llei de pressupostos de cada exercici el que diu en aquest acord. A més, aquest acord el que fa és fixar un annex perquè els que no som experts en càlcul matemàtic, que cada vegada és més necessari per gestionar els recursos humans, com haureu vist abans amb el tema de l'oferta pública, doncs ho tinguem fàcil. Llavors diria, escolta'm, això quan suma? Pues fàcil. L'acord aquest, aprovat pel govern, no és que hi hagi allí algú que s'hagi posat a redactar, no. Hi ha els representants del Ministeri d'Hisenda i d'Administracions Públiques que saben de números, molt més que jo, i aquests doncs, són els que, juntament amb els sindicats, van fixar aquest quadre de resum que recull el que estableix el text d'aquest acord. Bé, aquí, en principi, per tant, està clar. Fixeu-vos que té ja els 3 anys, 2018, 2019 i 2020, i també té una columna d'acumulat, perquè el percentatge, diríem, que es farà el 2019 serà un percentatge que s'aplicarà ja sobre l'increment del 2018 i, per tant, serà acumulatiu. I, per tant, no és només qüestió de sumar els percentatges de cada any de forma absoluta i prescindint de que s'han d'acumular a l'increment de l'any anterior. Bé, llavors tenim aquestes columnes. En el cas concret del 2018, corroborant una mica el que dèiem abans, el que preveu és que l'increment fix serà de l'1,75. Abans posava, recordeu, l'1,5 més el variable de 0,25.
Però, com l'abans de l'increment del PIB 2017 es publica a finals de gener, el 30 o 31 de gener normalment, quan es va firmar aquest acord ja se sabia. I, per tant, ja van poder decidir i posar de que l'increment seria de l'1,50, de l'1,5, més el 0,25, perquè ja sabien que s'havia cobert l'objectiu d'increment del PIB real. Per tant, com s'havia assolit el 3,1%, doncs era de l'1,75. Llavors, fixeu-vos, però, que manté aquest desglòs, PIB igual a 2,1, a 2,2, a 2,3, a 2,4, etc., així successivament, perquè és pensant en el PIB dels anys següents, de 2019 i 2020, que aquest sí que no se sap si s'assoliran o no. I l'acord el que preveu és que s'aplicarà l'increment en la quantia, en aquest percentatge d'increment addicional variable, segons el percentatge de PIB que s'hagi aconseguit o s'hagi deixat d'aconseguir. Per tant, si s'aconsegueix el 2,5, tal com diu aquí, PIB igual o superior del 2,5, s'aplicarà l'increment variable previst en l'acord administració-sindicats. Si no s'aconsegueix aquest PIB, però s'aconsegueix el 2,4, s'aplicarà un 0,5 menys, i així successivament, és a dir, de forma proporcional. Val? Per tant, lògicament, el 2019 i el 2020 no sabem quin serà l'objectiu de PIB, no sabrem si es aconseguirà o no, per tant, tampoc podem decidir ara, no podem saber ara, si aquest increment variable s'incrementarà al màxim o no es podrà incrementar al màxim. Bé, per tant, el 2018 sí que està clar que quedem amb 1,75 d'increment, tant pel que és la part fixa com és com la suma del 0,25 de part variable. L'1,75. A això hem d'afegir el fons addicional. El fons addicional, que hem dit que és del 0,20 o del 0,30, si s'ha tancat amb superàvit el 2017. Per tant, el quadre no incorpora, que jo ho he posat a baix, els fons addicionals es poden incrementar en cas de superàvit. Amb un 0,10% fins a arribar al 0,30 màxim el 2018 i el 2019 es podrà incrementar amb el 0,05 perquè està previst un increment del 0,25, aquest fons addicional del 2019 és un 0,25, per tant, fins al 0,30 màxim només quedarà un 0,05. Espero que no us perdeu. Bueno, en tot cas, teniu el quadre aquí. Teniu el quadre aquí, que és una guia impressionant. Jo tinc l'avantatge que me l'he mirat diverses vegades i entenc que el que s'ho mira per primera vegada té una certa dificultat. Però bé, bueno, després és qüestió d'anar-ho repassant i anar-ho memoritzant. Però bé, bueno, té el seu per què. Bé, per tant, estem en el total. En el total, si a l'1,75 afegim el 0,20, això sí que em surt ràpid encara, 1,75 i 0,20, 1,95, que és l'escenari anual de mínims, l'1,95. D'acord? Això és el que pujaran, segons aquest quadre, les retribucions el 2018, de forma global. Ara bé, hi ha també un total d'escenari de màxims que pel 2018 és també de 1,95. Val? Aquí ja em comença a ballar una mica la matemàtica, perquè en principi, si el fons addicional pot arribar al 0,30, li falta el 0,10. No? Per tant, vull dir, podem estar contents perquè no ens incrementaran a l'1,95, ens incrementaran al 2,05, tot té la seva importància. Val? Bé, això és una notícia favorable. Però el problema és que aquest quadre, el que diu aquest quadre no és cert. Vull dir, almenys a mi m'ho sembla, després vosaltres ja direu. En quant a l'increment variable en funció del PIB, posa que és del aquest any
del 0 al 25. Bé, segons l'acord i segons la llei, també ho recull després, això es farà efectiu a partir de l'1 de juliol del 2018. Per tant, aquí comença la mala notícia. Si s'aplica aquest increment l'1 de juliol del 2018, no crec que sigui del 0,25, serà de la meitat del 0,25. D'acord? Per tant, l'aplicació d'aquest variable, l'aplicació d'aquest fix, però que diu que és variable, les dues coses alhora, s'aplica a partir de l'1 de juliol del 2018. Si s'aplica a partir de l'1 de juliol del 2018, a mi m'estan enganyant quan em diuen que m'apliquen el 0,25% d'increment l'any 2018. Me l'aplicaran només la meitat del 2018. Per tant, aquí m'estan escatimant un 0,125% de lo que m'estan dient que m'incrementen les retribucions. Sí? Val. Bé, continuem. Continuem. Després, els fons addicionals es destinaran a incrementar les retribucions amb caràcter general o s'hauran d'assignar a finalitats concretes previstes per la norma. Si s'apliquen amb caràcter general, entro dins del lot i m'apliquen l'increment. Si s'aplica per finalitats concretes, pot ser que hi entri, pot ser que no hi entri, amb la qual no m'incrementen les retribucions del 2018 amb la part d'aquest fons addicional. Després ho veurem. Val? I després, finalment, el total anual en l'escenari de màxims preveu que el 2018 s'aplique un 0,55 addicional per compliment del dèficit del 2020. Si es compleix el dèficit que s'estableixi en el seu moment pel pressupost 2020, aleshores, el 2020 s'incrementen les retribucions un 0,55, segons diu l'acord administració-sindicats. I per això el màxim, el total anual, l'escenari de màxims, el 2020, fixeu-vos que passa de 2,30, el de mínims, a un 3,85, val? Perquè a més hi ha aquest increment del 0,55. Bé, aquest increment del 0,55, sí, s'obté el compliment del dèficit el 2020, s'aplicarà el 2021. El 2021 no és el 2020, però bueno, si a algú li sembla que sí, doncs endavant. El que em refereixo és que no es pot sumar al 2020, vull dir, perquè diu que s'aplicarà l'any següent, és a dir, el 2021 s'aplicarà, lògicament, perquè no es pot aplicar abans, perquè no se sabrà si s'ha aconseguit o no l'objectiu de dèficit, s'aplicarà el 2021. Val? Per tant, no serà el 3,85, perquè d'entrada, a més del que he dit abans, s'haurà de restar aquest 0,55, que si de cas s'aplicarà el 2021. No, ho dic perquè si algú després ens expliquen que, clar, el poder adquisitiu aquests 3 anys ha guanyat, bueno, ha guanyat o no ha guanyat, ja veurem. Però d'entrada, aquest 0,55 segur que no el guanyem, perquè serà segur, en el seu cas, el 2021. El 2021. Vale? Si jo fos l'Estat, aquest 0,55 no entraria en joc. No entraria en joc perquè no es compliria l'objectiu de dèficit o no entraria en joc perquè a l'hora d'ofertar un increment pel 2021 diria que oferiré el 2, el 2 menys 0,55 que ja incrementaré del dèficit de l'any anterior, doncs pues, 1,45. Ja està. I s'ha acabat la discussió. Per tant, penso que no acabarem sense veure aquest 0,55. Bé, bueno, jo segur que no el veuré, però ho diré en general. Bé, vist això sobre l'increment, anem a veure, no obstant, des del meu punt de vista, hi ha una sèrie de qüestions, una sèrie de dubtes interpretatius sobre el que és l'increment de les retribucions, l'increment anual de les retribucions. Tornem a veure, en principi, en primer lloc, el que fa referència a l'increment global, el fix, més el variable, és a dir, aquest increment de l'1,75%, que això sí que està clar. Aquest increment fa referència a
les retribucions globals, d'una banda, un increment global superior a l'1%, a l'1,5%, i, en segon lloc, a les retribucions íntegres segons l'apartat 18.9. Seria la forma de calcular-ho, és sempre per referència a les retribucions globals i a les retribucions íntegres. Les retribucions globals, jo entenc, no sé si ho vol dir, jo entenc sempre que vol dir les retribucions del conjunt dels funcionaris, d'una banda, o el conjunt d'empleats laborals, de personal laboral, d'una altra. I quan parlem de retribucions íntegres, jo he entès que fa referència a totes les retribucions, és a dir, els diferents conceptes retributius, a tots els conceptes retributius. Per tant, tots els conceptes retributius de tots els funcionaris de l'administració és el que en principi serà objecte d'aquest increment de caràcter global. Aquests increments, anem a veure, el que primer s'ha de veure és quins són els conceptes inclosos o exclosos. En principi són tots els conceptes que es consideren de caràcter retributiu. Veurem després que hi ha una petita diferència entre els funcionaris i el personal laboral pel que fa referència a les despeses socials, veurem. En el cas concret del personal laboral es preveu que les despeses socials formen part de la massa salarial. En el cas concret dels funcionaris jo tinc els meus dubtes, en el sentit que les despeses d'acció social no són retribució, ens diuen expressament que no són retribució, si no són retribució no formen part de les retribucions íntegres, si no formen part de les retribucions íntegres no són objecte de càlcul efectes de la massa salarial. L'increment global, per tant, significa que fa referència i a l'increment íntegre al conjunt de partides pressupostàries pels diferents conceptes retributius. El repartiment que després es faci en cada administració d'aquest increment global podrà ser diferent, podrà ser diferent en funció de la que s'acordi en cada administració i respectant altres normes que després veurem, però en qualsevol cas pot ser diferent, entre els diferents col·lectius de la pròpia, o categories de la pròpia administració, i podrà ser també diferent entre diferents conceptes retributius. És a dir, que no tindrà de ser un increment, el mateix increment per tothom, i no tindrà que ser el mateix increment per tots els conceptes retributius. Per tant, aquí hi podrà haver diferències, si es vol, dins de cada administració en funció del que s'acordi. Per què? Perquè els increments són de màxims, d'altra banda. És a dir, que dins d'aquest màxim, l'Estat el que no fa és utilitzar la seva competència per fixar l'increment concret que tindrà en cada administració les diferents categories o els diferents conceptes retributius. Això és una qüestió que es deixa un cert marge a cada administració. En el cas concret dels funcionaris, amb caràcter general, aquest marge és molt reduït, perquè després fixa quanties de conceptes retributius. En el cas concret del personal laboral, si els conceptes retributius que estan establerts en el conveni col·lectiu no són els dels funcionaris o no s'apliquen les mateixes regles sobre la definició de cada un dels conceptes retributius, l'increment es podrà aplicar de forma diferent amb un major marge de discrecionalitat. Per tant, hi ha una possibilitat de distribució irregular entre categories i entre conceptes retributius. A la pràctica, això és inhabitual, ho reconec, és inhabitual. No obstant, a les entitats que es regeixen íntegrament o bàsicament pel dret privat, pel dret laboral, evidentment, i que els conceptes salarials són diferents als propis de la funció pública, on hi ha moltes vegades un conveni col·lectiu sectorial aplicable a l'empresa o a la fundació,
Aleshores, necessàriament, hi ha d'haver un procés de negociació i, molt probablement, aquesta distribució irregular de l'increment de retribucions en aquestes entitats, subjectes al dret privat, sobretot, a la pràctica es donarà, sens dubte. Aquest increment, ens diu, s'ha de fer en termes d'homogeneïtat, a partir de la situació a 31 de desembre de 2017. Per tant, l'increment sempre és una comparació entre dos, diríem, elements homogenis. Si no són homogenis, els elements són difícils de comparar. Peres i pomes és difícil de comparar. Si agafem el 2017 uns elements, unes dades diferents a les del 2018, aleshores la comparació no seria en termes d'homogeneïtat. Aquí el que ens diu la llei, de forma repetida, copiant una fórmula que fa molts anys que es posa, és que és en termes d'homogeneïtat pels dos períodes de comparació, tant pel que respecta a efectius de personal com a l'antiguitat del mateix. Jo entenc que fa referència a la variació del nombre d'efectius, entenc que fa referència a això, i a l'antiguitat, els triennis. A la llarga l'antiguitat pot anar compensant-se al llarg dels anys, perquè hi ha jubilacions i hi ha noves incorporacions. En el cas concret de les plantilles, la tendència és a un increment. Si més no, la pràctica, les estadístiques del registre de personal i també de l'EPA ens demostren que al llarg dels anys les plantilles s'han incrementat, tenen una tendència incremental. Encara que hi hagi algun moment de ball, després, com a l'època de crisi, després han tornat a remuntar el 2017 amb un punt global en totes les administracions públiques. Per tant, la qüestió a partir d'aquí que es planteja és si és possible incrementar la plantilla de personal o no és possible. És a dir, si aquesta homogeneïtat fa referència a aquest punt en concret. És a dir, es pot incrementar una plantilla de personal per incrementar el cost, ja sigui per un major nombre d'efectius, o sigui perquè la compensació entre les places de nova creació i les places, en el seu cas, amortitzades, és superior al cost al nou cost, podríem dir, no? L'increment. Es pot incrementar? Sobre això hi ha dues posicions, o més, però almenys dues posicions, podríem dir, extremes. Una és la posició del Tribunal Constitucional, que és la sentència Tribunal Constitucional 88-2016 de 2000 d'abril. La teniu aquí, això ho teniu després, però em sembla que és més interessant anar veient l'article i les qüestions, com que ja les dic jo, després ja les tindreu. La sentència del Tribunal Constitucional 88-2016. El Tribunal Constitucional diu que la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat prohibeix una ampliació de plantilles. O diu, en el cas concret, d'una llei de pressupostos de la Generalitat que tenia una clàusula que preveia aquesta possibilitat en el cas d'implementació de nous serveis, etc. Llavors el Tribunal Constitucional diu que no, que no és possible, que l'article de la llei de pressupostos no ho permet, perquè és taxatiu, amb l'increment de la massa salarial de forma percentual, i no preveu expressament com una excepció que es puguin incrementar les plantilles. I com que no ho preveu, el que no està previst està prohibit, segons el Tribunal Constitucional, i per tant ja no es pot fer. I li anul·la aquesta clàusula de la llei de pressupostos. Hi ha altres sentències del Constitucional que fan referències també a la possibilitat d'ampliació de plantilla, però ho fan ja de forma marginal. És a dir, no és el tema principal en discussió i per tant no hi ha pronunciament sobre la qüestió. Per tant, el qui sigui creient del Tribunal Constitucional, pues, ho té fàcil, no es pot ampliar la plantilla i s'ha acabat la discussió. Bé, hi ha una altra posició, que és que les plantilles es poden incrementar. És a dir, que les plantilles es poden incrementar. Jo crec que es poden incrementar. Tant per qüestions de dret com per qüestions de fet. Es poden incrementar per qüestions de dret perquè el dret ho permet. Ho permet començant pel mateix article de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat que estem en debat i que el Tribunal Constitucional diu que no permet incrementar les plantilles. Jo entenc que
el còmput en termes d'homogeneïtat a la que s'ha de fer en termes d'homogeneïtat. És a dir, 25 places 2017, 31 de desembre, 25 places de 2018, però que a partir d'aquí, si hi ha un increment de plantilla, s'ha de poder fer. Per què es pot incrementar la plantilla? Faltaria més, per prestar els serveis públics, a vegades de caràcter obligatori, a vegades de caràcter imperatiu, perquè és una norma legal, també per les entitats locals, que diuen que heu de fer no sé què en matèria de protecció de dades, de prevenció, de transparència, de lo que se li ocorreixi al legislador estatal. I, evidentment, per prestar aquests serveis o activitats, algú ha de fer, perquè si no seria contradictori. És a dir, que s'han de poder prestar i, per tant, s'ha de poder dotar la plantilla per prestar aquests serveis. I això, per tant, estaria exclòs del còmput de la homogeneïtat. També perquè no cal justificar expressament en la llei de pressupostos la possibilitat d'incrementar la plantilla. La llei de pressupostos el que no pot dir, com cap llei, tot el que es pot fer, tot el que es pot fer, perquè no cal que ho digui. Per què? Perquè hi ha normes, altres normes que ho diuen. La legislació de funció pública estableix i la legislació pressupostària estableix si es poden o no acordar nous serveis públics i si es poden modificar les plantilles de personal. I aleshores hi ha regles generals, no només de vigència anual, sinó per sempre, que preveuen la possibilitat d'incrementar les plantilles per atendre les necessitats del servei. En segon lloc, també hi ha no només un precepte legal, sinó un precepte constitucional que preveu que les comunitats autònomes, també les entitats locals, en virtut del principi d'autonomia local, tenen la possibilitat de decidir si presten o no un servei públic i amb quina organització i amb quin grau de qualitat i d'intensitat el presten. I, per tant, vull dir, això és una competència de cada administració pública que correspon decidir a cada administració i que, per tant, a través d'una llei ordinària no es pot anul·lar. Es pot limitar? Sí, es pot limitar justificant l'excepcionalitat. Però quan l'excepcionalitat, en aquest cas, dura 35 anys, doncs, bueno, és difícil d'explicar que és una situació excepcional. En canvi, vull dir, si jo, quan jo llegia la llei de pressupostos generals de l'Estat, per exemple, del 82 o del 83, i establia una prohibició d'increment de plantilles per a aquests exercicis davant de la situació de crisi, doncs s'entenia que era una situació excepcional. Però després ja no ho van posar i des de l'any 83 ha desaparegut aquesta referència a l'increment de plantilles. Per què ha desaparegut? No perquè es pressuposa que ja ho diu la llei, sinó ha desaparegut perquè no hi ha una situació d'excepcionalitat. Si una entitat local té una situació excepcional que fa que tingui un pla econòmic que s'ha autoimposat com a limitació, una contenció o fins i tot una reducció del capítol 1, l'haurà de complir, lògicament. Això sí que és una situació excepcional, però que amb caràcter general es digui que la llei de pressupostos sempre prohibeix la modificació de plantilles, doncs, a part de no estar d'acord amb el que entenc que diu l'ordenament jurídic, és estar als núvols i no a la realitat. Només cal agafar les estadístiques del mateix Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, veure el que diu el registre de personal i veurem si les plantilles s'han incrementat o no. No en unes administracions locals que es passen la llei pel forro. No, no, s'han incrementat en l'àmbit estatal, en l'àmbit autonòmic i en l'àmbit local. D'acord? I a més per què? Pues perquè és de sentit comú. Vull dir, les coses són com són i, per tant, no hi pot haver una norma que digui una cosa totalment irracional, fora de la lògica. Lògicament, aquesta sentència té el seu pes, però és una sentència sobre un cas concret que es planteja en un context concret amb els arguments concrets que van aportar les parts. I després amb una interpretació del Constitucional que aplica, entre d'altres, els dos preceptes que justifiquen l'article 18 de la llei de pressupostos i diu que la resta no existeixen.
És a dir, amb unes consideracions jurídiques que no són habituals del Tribunal Constitucional, que més aviat vull dir, fa el que faig jo, és a dir, ser una miqueta dilero. El 149.13, el 156.1, però el d'organització, el 148.18, comences a barrejar articles i articles i dius, pam, pues surt blanc, o surt gris, o surt verd, o el que convingui. No? En aquest cas, no. En aquest cas, en la sentència aquesta, diu, això és una competència de l'Estat en base al 149.13 i al 156, pot coordinar i establir bases de l'activitat econòmica general i, per tant, l'altre no existeix. I en virtut d'aquests dos títols competencials pot posar limitacions a, en aquest cas, als increments retributius en matèria de funció pública, però hauria pogut dir amb qualsevol altre tema. Bé, per tant, m'he extès una mica, però jo entenc que és un tema important perquè s'ha de decidir si es poden augmentar o no les plantilles. Pel que fa a l'increment addicional variable, ja està establert que serà aquest 0,25, que és un 0,125, no un 0,25. Com s'aplicarà? Vull dir, acabarà sent veritat això, o com s'aplicarà? Perquè s'ha d'aplicar a partir de l'1 de juliol del 2018. S'aplicarà a partir de l'1 de juliol del 2018. El legislador modificarà la quantia del sou i dels triennis que veurem després, a partir de l'1 de gener del 2018. Pues estem al juny, ja, vull dir, i té molta feina, segons sembla, té un programa de gran amplitud i si es descuiden haureu de fer les nòmines i no tindreu cap mena de referència. Pues no ho sé, no tinc ni idea, però és previsible que no ho faci. Llavors, què farà cada administració? Aplicar-ho sobre els conceptes que vulgui? Tampoc revisarà la quantia del complement de destinació, segurament. Per tant, allí quedarà, només amb l'1%, amb l'1,5%. Per tant, aquest 0,25, que sí que ja saben què és, però que no l'han dit com s'aplica, com s'aplicarà? Doncs pues ja ho veurem, ja ho veureu. Això sí que no tinc ni la més mínima idea. Bé, evidentment, l'únic que sabem és alguna cosa que no es pot fer. El que sabem és alguna cosa que no es pot fer, que és modificar les bàsiques o modificar la quantia del complement de destinació de cada nivell. És a dir, que el 0,25 aquí no es pot aplicar. On s'aplicarà? Pues un increment que digui a compte de increment en funció de la seva distribució definitiva segons acordi el legislador, el que vulgueu. Sac o bossa a repartir provisionalment, veurem. Però aquí hi ha un dubte important que genera la llei. I també, per tant, en conseqüència, de quina manera es consolidarà o no sobre futurs, sobre el 2019. És a dir, que ara, per sortir del pas, es pot aplicar com sembli més oportú, però segons com s'apliqui, es consolidarà o no pel 2019. I això, evidentment, té la seva importància. Per tant, aquests són alguns dels dubtes, no tots, dels que em semblen més importants, que se m'han ocorregut, si més no, sobre aquest increment global tan fàcil que és a l'1,75%, però que després veus que comencen a sortir tota una sèrie de qüestions que s'han d'aclarir. En quant als fons addicionals del 0,2 o del 0,3, si ha hagut superàvit. Bé, a més de l'increment de l'1,75%, es podrà autoritzar un increment addicional del 0,2% de la massa salarial. Es podrà autoritzar, l'està autoritzat ja per la llei de pressupostos i, per tant, ara ja és una qüestió de competència de cada administració, de cada entitat local, decidir aplicar-lo o no. Jo entenc que està aprovat ja, més que res, perquè hi ha l'acord d'administració i sindicats al darrere també, en aquest sentit, i per tant procedeix ja passar a aplicar aquest 0,2% en les entitats locals. Evidentment, això s'haurà de fer a partir de la negociació col·lectiva perquè estableix una sèrie de finalitats oberta a les quals es podrà aplicar aquest fons addicional. És a dir, no és
no es planteja com un increment de caràcter general sobre els diferents conceptes retributius, sinó que es planteja per unes finalitats concretes. Si bé són obertes, entre altres, per tant vol dir que cada administració pot acordar destinar aquest fons a plans o projectes de millora de la productivitat o l'eficiència, revisió de complements específics entre llocs amb funcions equiparables, homologació de complements de destí o aportació a plans de pensions. Fixeu-vos que parla, en quant als complements del lloc, de la revisió de complements específics entre llocs amb funcions equiparables, per tant, vol dir llocs que estan mal classificats, mal catalogats, i que, per tant, que són llocs amb el mateix contingut funcional, estan percebent, posem per cas, un complement específic diferent, però una qüestió històrica, dona l'oportunitat a corregir aquesta situació. I el mateix passa amb llocs que puguin tenir un complement de destinació incorrectament valorat, per tant, ara seria el moment d'aprofitar aquest fons addicional per homologar aquests llocs que haurien de tenir el mateix complement de destinació, el mateix nivell de complement de destinació. Però fixeu-vos que també es pot aportar a plans de pensions, a complement de productivitat, entre altres. D'acord? Entre altres. Val? No hi ha masses coses més. Vull dir, si mirem els conceptes retributius dels funcionaris, les bàsiques ja estan, aquestes no es poden tocar, i et diu de quina manera pots tocar destinació i específic, diu que pot anar a productivitat, i llavors, entre altres, doncs, bueno, suposo que deveu tindre plusos, complements, no sé, coses que en principi no estan a la llei, però que a la realitat existeixen i que, per tant, podran tindre un cert destí. Es podrà destinar amb un increment amb caràcter general per a tots els funcionaris i tot el personal laboral? És a dir, fora de complicacions, deixem-nos estar d'específics i productivitats i històries i anem a aplicar un increment general. És a dir, que tothom cobri aquest 0,2 o aquest 0,3% més. Val? Bé, aquesta qüestió o aquesta, de fer referència a, entre altres, dona peu a interpretar que sí, que es pot aplicar de forma generalitzada per tot el personal. D'acord? L'Estat, si mireu la llei de pressupostos a continuació, sabeu que la llei de pressupostos generals de l'Estat, després de fixar les normes bàsiques sobre increments retributius, estableix les retribucions dels seus funcionaris i del seu personal laboral. Si voleu prendre una referència, podeu agafar les previsions que conté l'Estat pel seu personal. D'acord? No fa una aplicació general ni el contrari. És a dir, no fa res, és a dir, que aquest fons, en el cas de l'Estat, no determina la llei de pressupostos com s'aplicarà. Però torna a fer referència a aquestes finalitats i és probable que vagi en aquest sentit i que, per tant, no acabin percebent els funcionaris i el personal laboral de l'Estat aquest fons addicional de forma generalitzada. En qualsevol cas, la qüestió també que generarà és la compatibilitat de l'aplicació d'aquest fons en el cas que es decideixi fer arreglar complements específics i complements de destinació amb el que veurem després, que és un increment de caràcter singular i excepcional que pot afectar també a aquests complements. Entenc que com s'aplicarà aquest 0,2% d'una forma global també planteja una qüestió, és si s'aplica o no en termes d'homogeneïtat. D'acord? Vull dir, no és menor. S'aplica en termes d'homogeneïtat aquest fons addicional, sí o no? Doncs pues, no ho sé, això cadascú pot tenir en compte que està sobre l'increment global, es pot considerar que sí, però tal com està redactat, literalment, també es pot considerar que no. Es pot agafar el que sigui més avantatjós i després repartir aquest fons addicional que no vagi increment general a altres conceptes o altres necessitats. Continuem. Deixem de banda ja aquest increment de caràcter general i passem a les aportacions als plans de pensions.
estableix en aquest cas la llei de pressupostos que es podran realitzar aportacions a plans de pensions, d'ocupació, contractes també d'assegurança col·lectius, sempre que no se superi l'increment global fixat en l'apartat 2 anterior. Bé, en primer lloc, caràcter potestatiu de les aportacions, se podran realitzar aportacions, per tant, es podran no realitzar aportacions, jo penso que això sí que està clar, per tant, depèn de cada administració pública que s'apliqui o no s'apliqui. Fixem-nos que la manera de determinar les aportacions no són per referència a un percentatge sobre les retribucions globals, sobre el total de les retribucions. Existeix algun límit, per tant? No. Legalment no existeix algun límit. Pot haver una entitat local que destini a plans de pensions un 5% de la massa salarial? No és menor, eh? És a dir, que en comptes d'aplicar 32 euros a l'any a plat de pensions, es passi a aplicar 1.000 euros. Sí que no es cobren el mateix dia, però bueno, és una retribució diferida considerable. Entenc que no està prohibit. D'acord? En qualsevol cas ho prohibiran un altre exercici, però aquest no està prohibit. No està prohibit. És possible acumular aportacions amb càrrec a l'increment global íntegre i al fons addicional? És a dir, que sobre la massa salarial o el total retributiu del 2017, quan apliquem l'increment global, estem aplicant també sobre el pla de pensions en aquelles entitats que tenen pla de pensions, lògicament. D'acord? Si després es vol decidir l'aportació d'una part del fons addicional, des del meu punt de vista, és compatible. D'acord? Molt bé. Una altra cosa és que es decideixi no fer aportacions amb càrrec al fons addicional. Però si es decideixen fer, què es pot fer? Tal. De la mateixa manera que entenc que, atès que no hi ha un límit percentual màxim sobre la massa salarial, també és possible que aquella part d'aquells increments generals, globals, que no té una aplicació en els conceptes retributius legalment establerts, es pot decidir, en comptes de dedicar-lo a estalvi, a aplicar-lo, per exemple, a aportació a plans de pensions. Amb la qual cosa, la quantia dels plans de les aportacions, tal com està redactada la llei, francament, pot ser una quantia molt, molt substanciosa, important. Pel personal laboral, el que fa després la llei de pressupostos és establir l'increment global. També fa referència als termes d'homogeneïtat i fa referència al sistema de càlcul de l'increment establert en l'article 18.2 que hem vist anteriorment. Per tant, entenc que s'aplica aquest increment en termes d'homogeneïtat i, malgrat que sembli que l'increment de la massa salarial pues, és en valor absolut i sense comparació en termes d'homogeneïtat, que no donaria lloc a la possibilitat d'incrementar la plantilla, realment no és així. Jo entenc que sí que es pot incrementar. Inclou també una referència a les despeses d'acció social, encara que no tingui massa a veure amb això, i diu que les despeses d'acció social computen a efectes de massa salarial, de referència, però en canvi no varia la massa global que es destinarà a despeses d'acció social, en el cas concret del personal laboral. Dues qüestions. Això s'aplica als funcionaris sí o no, com deia abans. No necessàriament. Amb la separació de règims que tenim establert, doncs en principi no. Després, d'altra banda, aquí no se'ns amaga que, lògicament, hi ha un cert estalvi. És a dir, aplicar un increment percentual sobre les despeses d'acció social del 2017, aquest increment de l'1,75, més veurem què passa amb els fons addicionals, lògicament ja no es gastaran en despeses d'acció social perquè no es mouen, no s'incrementen. Una altra qüestió és si l'homogeneïtat s'aplicaria o no a les despeses d'acció social. En aquest cas no hi ha referència i probablement seria difícil justificar l'aplicació de l'homogeneïtat.
Però en qualsevol cas, són altra vegada qüestions que ens planteja un concepte que sembla com molt simple i molt elemental i que hauria d'estar molt ben determinat en aquests moments, a la llei de pressupostos i amb el conjunt de l'ordenament. Les retribucions bàsiques fixa la quantia referida a les retribucions anuals 12 mensualitats ordinàries. Aquestes quanties, si ho comproveu, veureu que estan incrementades amb l'1% respecte a les de 2017, per tant, no incorpora, com he dit abans, l'increment variable del 0,25, que veurem què passa. S'hauria de revisar, aquest 4 s'hauria de revisar amb efectes 1 de juliol. Tenim un 50, un 50 al fix, 0,25 al variable. Per tant, l'increment d'aquest 0,25 addicional variable, si ja se sabia, perquè no van posar aquí un altre 4 i dir a partir de l'1 de juliol les retribucions en concepte de sou i de triennis seran aquestes. I en el seu cas fer el mateix per la quantia del complement de destinació de cada nivell. I no tenim-nos aquí esperant a veure i ara què farem, com ho farem, doncs a compte. A compte i ja veurem què passa. En qualsevol cas, això queda clar que és retroactiu a 1 de gener de 2018, són 12 mensualitats ordinàries, i veurem si s'aplica o no i de quina manera aquest increment addicional. Pel que fa a la quantia del sou i triennis que s'hauran d'aplicar a les pagues extraordinàries, aquí estan incrementades també amb 1,5% les de 2017. També, altra vegada, es revisarà o no la quantia per la paga de desembre, veurem. Després, a mi, simplement el que em planteja és una qüestió conceptual. Aquests increments d'aquests 3 anys que ve, el que estem i els 2 més que vindran, estan basats en la millora de la situació econòmica. Pues, si la millora de la situació econòmica ha millorat, potser que en comptes de dins que ens incrementen les retribucions no sé quan, pues que no arreglin ja les pagues extraordinàries, vol dir que s'ha acabat la situació d'excepcionalitat que són les que justificaven inaplicar la regla general. És a dir, que tenim una regla general que preveu que les pagues extraordinàries, per definició, a través d'una norma bàsica també, inclouen les sou triennis i els complements de caràcter fix i venciment periòdic mensual. Bé, doncs, si s'acaba l'excepcionalitat, potser algun dia s'haurà de reclamar que com se justifica que es mantingui l'excepcionalitat del que diu la legislació bàsica de funció pública. Increments amb caràcter singular excepcional, previstos a l'article 18.7, repeteix lo de cada any. En qualsevol cas, ja he plantejat abans, la compatibilitat amb l'assignació amb el fons addicional, si no es reparteix de forma general, i pel que fa referència al significat d'aquests conceptes utilitzats, em remeto el que habitualment pues, jo he manifestat en d'altres ocasions. I finalment, els acords i convenis que prevegin increments superiors, segons l'article 18.8 del projecte, pues, són inaplicables. És a dir, o es modifiquen, o s'adequen, o són inaplicables. Evidentment, aquí torno a plantejar el tema de les entitats de dret privat, societats mercantils del sector públic i les fundacions del sector públic. De quina manera s'han d'aplicar, com es pot fer compatible el que preveu el conveni col·lectiu sectorial, posem per cas, amb el que diu la llei de pressupostos generals de l'Estat. Evidentment, és d'obligat compliment aquest límit, vull dir, això sí que no poso en dubte. L'article 18.1 les inclou dins de l'àmbit d'aplicació. Per tant, els hi és aplicable aquest límit. L'únic que plantejo és de quina manera s'ha de fer compatible per no alterar l'equilibri del que suposa un conveni col·lectiu laboral. Bé, i dit això, si teniu preguntes que jo pugui aclarir o encara fer més confusa la situació, pues, m'ho podeu dir.